Benvingudes, benvinguts. De moment, excusar, m'ho acaben de dir. De fet, venim del Parlament, de disculpes per aquest retard. Se'ns ha allargat la sessió i, de fet, hauria d'haver-hi avui també acompanyant-nos diversos diputats i diputades que estan confirmats, però que, en fi, aquestes coses que té la vida parlamentària, en fi, no han pogut marxar. Ni m'han donat permís perquè, en fi, perquè teníem aquest compromís i em semblava que també era pertinent poder-hi ser. En qualsevol cas, vull agrair la seva presència de la gent que tenim representant el departament en diferents àmbits, òbviament també el govern en altres aspectes. Sé que hi ha representants també d'altres formacions polítiques i d'altres espais parlamentaris, per tant, benvinguts, benvingudes també totes aquestes organitzacions i entitats que fa temps que treballeu en un aspecte tan important com és els, en plural, processos constituents, i que a més heu tingut també en molts casos la deferència, l'interès i la disponibilitat per poder participar en aquest cicle. Per tant, moltíssimes gràcies a totes i a tots vosaltres per acompanyar-nos en un acte de cloenda que, en definitiva, és un acte que parla de processos constituents al món i ha sigut una mena de masterclass. Ha sigut una mena de passeig, un repàs de les diferents experiències internacionals que hi ha arreu del món. I ho hem fet, m'agradaria recordar-ho perquè potser algú s'hi ha incorporat una mica tard, ho vaig explicar ja quan vam iniciar el cicle, però vull fer-ho ara també, perquè en el marc dels debats parlamentaris que es van produir sobre el procés constituent, que de fet a la seva vegada eren també la seqüència d'una sèrie de debats i de reflexions que fa molt de temps que s'estan fent a nivell ciutadà, hi havia una demanda de, escolta, doncs és important que hi hagi a nivell internacional una mena d'acompanyament, una mena d'assessorament, un espai, un marc de presència internacional que ens permeti també des d'aquesta experiència que estem vivint nosaltres aprendre de com ha anat a la resta del món i que ens puguin fins i tot en alguns casos donar orientacions, pistes i un cert acompanyament. Per tant, des d'aquesta perspectiva, el que vam pensar era que més que crear una comissió, fins i tot, si m'ho permeteu, tancada, privada, d'ús exclusiu per part del govern, vam dir, home, escolti, estem parlant de processos constituents, estem parlant de processos participatius, estem parlant de reflexions obertes, home, tot això també ha de ser una cosa oberta. I d'aquí va sortir la iniciativa encapçalada per la Secretaria, en tot cas, de Transparència i Participació, encapçalada pel secretari en Jordi Foz i pel nostre responsable de processos participatius, en Roger Buch, de fer un cicle de reflexió, convidant aquelles experiències que en teníem una mica més simbòliques, molt significatives dels moments moderns que estem vivint i que, per tant, ens permetrien fer una mena de caixa d'eines, establir aquelles millors pràctiques que, en definitiva, ens podrien també a nosaltres il·lustrar des de la situació singular que estem vivint, però sobretot des de la voluntat ciutadana de poder construir un marc i una realitat a partir de la participació, de la voluntat, dels desitjos, de les inquietuds de la ciutadania. I que tot això, aquesta feina, aquest cicle de reflexions que hem fet i que hem escoltat al llarg d'aquestes setmanes, d'aquests mesos, de fet, després es convertís en un material que poguéssim posar a disposició, òbviament, tant dels grups parlamentaris, que són els qui, de fet, ens han encarregat també aquesta feina, però sobretot també de la societat civil organitzada. I aquí és on nosaltres arribem avui. Han estat 7 sessions, 7 casos, hem parlat de Xile, d'Equador, de Bolívia, d'Irlanda, d'Islàndia, d'Escòcia, crec que arrisco una mica de repetir-me al final, però a mi em sembla que en tot cas és bo que ho posem de manifest, han sigut 7 sessions, totes elles singulars, molt complementàries, que de fet el que ens han exposat és que home, tenim un capital tan pràctic com intel·lectual arreu del món que seria, crec, una enorme errada, una enorme equivocació que un país que es vol obert al món com és Catalunya no aprofités. I aquí és on nosaltres li vam fer finalment també confiança i vull agrair-li molt personalment la feina que ha fet en Jaume López tot aquest temps, perquè en definitiva la feina que ha fet en Jaume ha estat posar
una certa coherència, un fil conductor, i fer una feina que no és fàcil, tot i que em consta que pel seu interès acadèmic és agraït, perquè, home, aprendre sempre és satisfactori, però en qualsevol cas això no treu que se li hagi d'agrair no només la dedicació, la presència i la feina de relatoria que ha fet tots aquests mesos, sinó que ens ajudi també a traduir totes aquestes aportacions, aquestes 7 experiències que hem viscut, en propostes concretes que nosaltres hem de poder en aquests moments valorar i que després recollirem també de manera més concreta, però que en definitiva és l'encàrrec que se'ns va fer, repeteixo, per part del Parlament i que nosaltres ara tanquem amb aquesta sessió. Per tant, dit això i fes aquesta presentació, que en tot cas després a la clausura doncs ja entomaré, però que en tot cas a mi em sembla interessant, primer, escoltar en Jaume López, que ens farà la relatoria. Tenim la possibilitat també, doncs, si hi ha algunes qüestions o alguns dubtes, li puguem fer per poder esclarir algunes circumstàncies doncs, que potser no hagin quedat prou clares, i finalment a mi em pertocarà fer la clausura més de caràcter institucional i explicar des del punt de vista del govern també una mica quines són les perspectives que tenim. Dit això, i reiterant el meu agraïment, Jaume, the floor is yours, com diuen els anglosaxons. Bé, moltes gràcies, conseller, moltes gràcies a representants, ciutadans, moltes gràcies a la delegació basca, que també ens acompanya, i permeteu-me també que us doni la benvinguda, perquè és el que he anat fent aquestes 7 sessions i quasi em surt de motu propi doncs, dir-vos benvinguts, tot i que avui tinc l'oportunitat d'estar més temps parlant, ja sabeu que... com deia el conseller, em toca fer la cloenda, les conclusions d'aquest cicle, i penso que una manera de començar a explicitar o potser a compartir de nou el sentit global d'aquestes 7 sessions probablement sigui respondre a la pregunta, per començar dic, per què un cicle sobre experiències internacionals de processos constituents en els que s'han aplicat metodologies participatives i deliberatives. És a dir, per què processos constituents, per què participatius i per què ara. Per què processos constituents? És coneguda la frase, la cita de Thomas Jefferson, que com veieu afirmava que cada generació hauria de renovar la Constitució. Jo no sé si cada generació, no n'hem parlat al llarg del cicle, però probablement sí cada X temps cal que les societats s'emmirallin, es mirin al mirall, i puguin prendre no, algun tipus de decisió amb una projecció de futur. Dit amb altres paraules, que els valors innegables del passat s'equilibrin amb els projectes de futur i, en definitiva, no siguin més aviat un llast pels ciutadans del present. Això, evidentment, no és fàcil, suposa una reforma, suposa un canvi important dels punts d'equilibri, suposa tenir expectatives raonables que el canvi serà millor i, per tant, això enllaça amb la segona pregunta. Per què participatius? Com se'ns ha anat explicant, per aconseguir millores de qualitat amb alta legitimitat, és necessari avui un enfortiment del que podem anomenar un trípode democràtic. És necessari enfortir alhora la democràcia participativa, la democràcia representativa i la democràcia directa. I això no és una fórmula teòrica, no és una fórmula retòrica, sinó que probablement és veritat, en paraules molt generals, l'única manera d'aconseguir intel·ligència col·lectiva. Ja sé que aquestes paraules d'entrada semblen com poc precises, però crec que tots tenim la sensació, especialment en els temps que vivim, que persones amb sentit comú, ciutadans racionals, acabem produint o acabem immersos en resultats col·lectius que la majoria de nosaltres considerem irracionals. Indesitjables, en molts sentits. No? És a dir, perquè això no succeeixi o per fer aflorar aquesta intel·ligència és important el mètode. De fet, aquestes 7 sessions, en una gran part, a part d'explicar-nos el context, les situacions i la història específica de cadascun d'aquests països, si han anat d'alguna cosa, és de recursos, de caixa d'eines, de mètode. Cal dissenyar mètodes
per superar el que tothom valora com a conseqüències negatives o perverses, del curtplacisme, per exemple, o del curtterminisme, d'una visió parcial de les coses, d'una visió no integrada, no de país, no de conjunt, que es pot aconseguir si el mètode ho permet, si ens situem en una posició on justament aquestes qüestions passin a un segon pla clarament. Un bon disseny, insisteixo en la idea, facilita un bon resultat. Naturalment hi haurà gent que estarà en contra d'aquesta intel·ligència col·lectiva i que la contraposaran al seu poder, a l'statu quo, amb múltiples formes de poder econòmic, polític, mediàtic, en definitiva poders no democràtics, aquest cicle parla de democràcia. Totes aquestes dificultats, certament estem parlant de processos constituents, només es superen quan hi ha una finestra d'oportunitats, no es pot fer cada dia. En els anglesos diuen un momentum, no? Quan hi ha una inèrcia, quan hi ha una fortalesa suficient com per encarar un canvi d'equilibri com el que suposa un procés constituent. I això em porta a la tercera pregunta, per què ara? Estem immersos en processos de canvi, que són prou coneguts, jo en aquest punt no m'extendré, perquè vull parlar dels casos internacionals, però és evident que quan parlem de processos constituents, ho estem connectant, qualsevol procés constituent ens parla de sobirania. Hi ha moltes formes de definir sobirania, òbviament, i ara no ens posarem estupendos en definir la sobirania, però jo crec que la definició bascula sobre dos eixos fonamentals que crec que són importants que subratllem a l'hora de visualitzar els diversos casos. No? Parlar de sobirania és parlar de dignitat, en el sentit que cal el reconeixement del col·lectiu i de les persones. I cal, a més, que el respecte cap a la voluntat dels col·lectius i de les persones. És a dir, jo voldria subratllar d'una manera molt, molt, molt forta el que parlar de sobirania, si equival a dignitat i emancipació, és parlar alhora de sobirania col·lectiva i sobirania individual, que no es pot reclamar el dret a decidir per una cosa i no per una altra, que reclamar un tipus de sobirania popular és reclamar aquestes sobiranies múltiples de les que algú en parla, que parlar de sobirania és parlar del país i dels ciutadans, i que per tant els ciutadans, quan inicien un procés constituent, que suposa sobirania, hauran igualment de reclamar sobirania a nivell individual. Hauran de reclamar dignitat, és a dir, el seu reconeixement com a persones, i emancipació, el que la seva voluntat sigui tinguda en compte. Per què? Què volem aconseguir? Quin és el resultat d'un procés constituent de qualitat, que és el que hem estat intentant analitzar? D'entrada, òbviament, si estem parlant d'un procés constituent, estem parlant d'un text constitucional. Permeteu-me que expliciti, es podria fer també de moltes maneres diferents, però per compartir què estem buscant, no? És a dir, aquesta caixa d'eines serveix per alguna cosa. Molt bé, doncs diguem per quina cosa exactament. Intentem-ho centrar o intentem-ho explicitar. Bé, jo ho he intentat amb els següents punts, segur que hi ha altres maneres, però estem buscant, què busquem en un procés constituent de qualitat? Estem buscant un text constitucional de la màxima qualitat, que això implica, per tant, amb una concepció actual de la democràcia, amb mecanismes de participació de la ciutadania per vies diverses, electròniques i presencials, que la garanteixin en peu d'igualtat i en tot el territori. Estem parlant que garantim també la inclusió de tots els col·lectius socials i punts de vista, i tot plegat a l'hora, en el mateix moment en què estem contribuint a redactar un text final, el qual anomenem Constitució, estem generant un exercici d'empoderament ciutadà, d'emancipació. Abans ho deia d'aquesta manera, sembla que la paraula habitual és empoderament, però vaja, em sembla que és el mateix, l'emancipació ciutadana o col·lectiva, que doti de la màxima legitimitat, de la màxima legitimació, el nou sistema polític que ha d'aflorar o que ha d'acompanyar aquest nou text constitucional i marqui en la pràctica un alt nivell de desenvolupament democràtic. Entenem que cal combinar les virtuts, en parlaré després també d'aquesta combinació, les virtuts de la democràcia representativa, la democràcia participativa i la democràcia directa, i que en tots els nivells, per igual, s'ha de produir la màxima deliberació i de més alta qualitat. La deliberació no és per un d'aquests nivells, és transversal. Així com una adequada articulació, com veurem també a través de la informació que ens han aportat els diversos casos, entre la ciutadania i els seus representants.
Val la pena remarcar també de bon començament que per aconseguir aquest objectiu, si és que aquest és l'objectiu que ens mou, si és això el que estem buscant, aconseguir-ho probablement requereixi de dues coses alhora. La probabilitat d'èxit d'un procés constituent depèn alhora de dues consideracions. En primer lloc, que hi hagi una coincidència prou àmplia, un consens social sobre la necessitat de canvi, que hi hagi, no, una base important de la ciutadania que pensa que cal, que és el moment del Jefferson, és el moment de canviar, de mirar-se al mirall. Però també val la pena ressaltar que probablement a l'hora d'avaluar la probabilitat d'èxit d'aquest procés constituent és igualment important que hi hagi una coincidència sobre el mètode per fer aquest canvi. Jo crec que aquesta reflexió, no, a Catalunya és especialment rellevant. Quan parlem d'una transició, d'un canvi, etc., cal tenir, i ho veiem en altres països, cal tenir un consens social sobre aquesta necessitat, però, sens dubte, el mètode per fer el canvi també és una cosa que hem de consensuar, és una cosa sobre la qual hem de parlar a priori, veurem, abans de que comenci. Probablement aquesta forma part de la fórmula d'èxit. Amb aquests objectius, amb aquest repte, de fet, no? Com deia el conseller, vam seleccionar 6 casos que ens aportaven, com veuran, ensenyaments complementaris sobre com ha de ser un bon procés constituent, que alhora es tractava de processos recents, de finals del segle XX, de principis del segle XXI, i que, a més, no només nosaltres, sinó que des de la literatura internacional, des de les altres, com veurem, des de les altres experiències, eren destacats, tots ells, no ho fèiem nosaltres, tots ells, com casos a tenir en compte a l'hora de pensar com s'ha de fer un procés constituent al segle XXI. El que faré en aquesta segona part de l'exposició és justament presentar una mica cadascuna d'aquestes sessions, destacant en primer lloc alguns titulars, un parell de titulars que ens serveixi d'encoratge sobre el cas, i després entraré a fer alguns detalls del cas. Vam començar la primera sessió, de fet, amb una perspectiva general, amb l'exposició del professor Uwe Serdult, vicedirector del Centre d'Estudis sobre la Democràcia de la Universitat de Zuric, que ens va permetre tenir una visió empírica, una visió molt experiencial de quin és en aquests moments el panorama des del punt de vista de la democràcia participativa i la democràcia directa. De la seva sessió jo destacaria 3 grans titulars. En primer lloc, és una tendència mundial. Al món cada vegada hi ha més democràcia directa i hi ha més participació. Això no és un desig només, és un fet. I és un fet també que allà on es desenvolupa difícilment es retrocedeix. Allà, en aquells sistemes democràtics on s'han implantat alguns d'aquests sistemes, sí que estan per quedar-se. Però al mateix temps, i amb aquesta mateixa perspectiva empírica, el professor Serdult ens va advertir, o ens va recordar, que més participació no necessàriament equival a més qualitat. Que cal justament, de nou tornem a la necessitat d'un bon mètode, perquè són moltes les condicions que interactuen, que diríem, produeixen, no? Aquesta qualitat, no és suficient amb la participació. I aquesta afirmació també era un titular, diríem, empíric. No era una crítica normativa, no és una crítica a la participació, i menys tenint en compte les primeres afirmacions, sinó era més aviat un advertiment des del punt de vista de conec l'experiència internacional, l'hem analitzat i la correlació no és clara. Cal alguna cosa més que la participació per aconseguir aquesta qualitat que he definit abans amb aquells 8 punts. Estàvem advertits, importància del mètode. Anem a veure els casos i les lliçons de cadascun d'aquests països.
Abans que això, senzillament un gràfic. És un gràfic que ens va portar el mateix professor Sergiult, un gràfic quantitatiu, sense més, però que d'una manera molt visual ens marcava justament com aquesta tendència cap a l'expansió de les fórmules de democràcia directa, dels referèndums en el món, era evident, era claríssima, quasi des de l'última fila és l'única transparència que es veurà amb claretat, puja a partir dels anys 50, els anys 60 i ve per quedar-s'hi. Vam continuar ja amb l'inici dels casos, vam continuar amb la presentació del cas d'irlandès de la Convenció Constituent per part de la professora Jean Suter de la Universitat de Dublín. I en aquesta sessió, quins serien els titulars que d'entrada destacaria? Després passarem, com dic, a comentar el context i el per què. En primer lloc, el cas irlandès ens ofereix una veritable innovació democràtica, en el sentit que poques vegades, si cap altra des del punt de vista estricte, s'ha produït o s'ha donat una comissió mixta per deliberar sobre reformes constitucionals. Entenem per comissió mixta, com ara detallaré, una comissió formada per ciutadans escollits a l'atzar, segons quotes sociodemogràfiques, i en la que també intervenen els representants polítics. Per tant, una comissió que està constituïda expressament per, d'alguna manera, obrir, portar la deliberació, estem parlant de deliberació, des del Parlament cap a una comissió on no només hi ha representants, sinó on hi ha ciutadans escollits a l'atzar. Més concretament, alguns punts que m'agradaria destacar sobre el cas irlandès. M'agradaria recordar que la Convenció Constitucional es va produir entre el 2012 i el 2014, estem parlant de 2 anys, també per compartir els espais temporals, i fou un encàrrec de les forces parlamentàries perquè la Convenció Constitucional fes una sèrie de recomanacions sobre canvis constitucionals que no era fàcil de realitzar en el si del Parlament, perquè generaven oposicions, era massa controvertides, potser per estratègia política, i va haver el compromís, o diríem, no ho dic en mal sentit, sinó diguem l'acord. Hi ha qüestions que potser és bo, no?, que puguem obrir a una més gran participació. Quina participació? En aquest cas estem parlant de 66 ciutadans escollits a l'atzar, d'acord amb unes quotes sociodemogràfiques, sexe, edat, territori, nivell de renda, fins i tot, i 33 representants en funció de la seva presència al Parlament, incloent també representants que venien d'Irlanda del Nord, que jo crec que va ser també una bona pensada, entenent que les coses que afecten a l'illa poden anar més enllà de la República d'Irlanda. Més un president independent, que era el màxim responsable d'una de les principals ONGs irlandeses, amb un gran prestigi, amb una gran autoritat, i que es va encarregar justament de tirar endavant una convenció per la qual ningú donava ni un euro. Els polítics, perquè explícitament, i el propi president de la convenció, deixat per escrit en alguna entrevista que es pot trobar per internet, no qüestionant directament, però deixant entreveure que no estava clar si això podia funcionar. Des d'un costat, perquè alguns posaven en dubte el sentit comú i la racionalitat de la ciutadania, i altres perquè pensaven que només aquells que saben parlar, que saben argumentar davant de les càmeres, serien protagonistes d'aquesta convenció. Ni una cosa ni l'altra va ser veritat, i l'èxit va ser majúscul en dos sentits. En el sentit deliberatiu, perquè totes dues parts, si és que es pot parlar de dues parts, van quedar sorpreses, positivament sorpreses, del valor d'allò que s'havia fet a la Convenció Constitucional Irlandesa. I després d'un punt de vista pragmàtic-polític, perquè un dels fruits d'aquesta convenció va ser justament proposar un referèndum, es van proposar diverses reformes constitucionals, però en concret finalment es van realitzar 2 referèndums, un dels quals hauria estat probablement, és de suposar, molt complicat de convocar des del Parlament només, era el referèndum sobre els matrimonis del mateix sexe, que finalment va ser aprovat i, per tant, reformada la Constitució en aquest sentit, i qüestió que generava una gran controvèrsia en seu parlamentària, per qüestions de fons, per qüestions estratègiques. Bé, doncs, la reforma, una reforma d'aquesta dimensió, podríem dir pel cas irlandès, va ser suau. Va ser una reforma, podríem dir, no? Un smooth... va anar rodat.
Bé, doncs segurament fruit de la deliberació i fruit de l'autoritat que aquests ciutadans i aquests representants van aconseguir a través dels seus arguments. Em deixava un dels headlines, un dels titulars, de fet això hauria d'haver dit al principi, el que, però ara és més fàcil destacar, de fet, que un dels elements clau del cas irlandès és justament aquesta combinació de propostes de reforma constitucional que són assumides pel Parlament i són refrendades per la ciutadania. Finalment és la ciutadania la que refrenda aquesta deliberació, en un cas positivament i en un cas negativament. Deia en contra del que es proposava. El tercer cas, el cas bolivià. En aquesta ocasió, el professor Albert Noguera, que no només és un expert en el procés constituent bolivià i equatorià, sinó que a més va participar com a expert i com a tècnic en la pròpia convenció, en la pròpia assemblea constituent boliviana, ens va fer també una visió general del qual podem extreure algunes lliçons. Quines són, de nou, espero no deixar-me cap ara, els titulars d'aquest cas. Primer titular. Va haver una assemblea constituent per reformar la Constitució, però no només això. També va haver un referèndum preconstituent que resultava vinculant per l'assemblea. És a dir, abans de començar aquesta assemblea constituent, la ciutadania s'havia exposat, no? Havia decidit sobre una qüestió que quedava, per tant, fora de la deliberació, perquè, des d'un punt de vista polític, vinculava a aquesta assemblea constituent. I, a més, parlant d'aquests mecanismes, va haver un referèndum no només d'aprovació de la Constitució, com és el cas en totes les Constitucions, o en la majoria de les Constitucions, sinó, a més, un referèndum sobre un ítem, sobre un tema particular, un referèndum postconstituent, que permetia superar un enconament sobre un aspecte concret. També vam trobar aquesta innovació, una altra forma de fer. Un altre titular, un altre element destacable d'aquest cas. Bé, doncs, com ens explicava el professor Noguera, va haver una paràlisi de l'Assemblea Constituent important, de 7 mesos, de fet, fruit de moltes qüestions, certament, i de la situació política, però des d'un punt de vista, resumint-ho molt, podem destacar el problema, la problemàtica que suposa haver de discutir alhora sobre continguts i metodologia. És a dir, si les regles del joc de com ha de funcionar aquesta assemblea constituent no estan definides, no estan pactades prèviament, és problemàtic. De fet, és de sentit comú, això, no? És tan problemàtic com jugar a un esport i al mateix temps decidir si és fora de joc o no. Primer decidim les regles i després veiem qui guanya. Però les dues coses alhora generen unes estratègies i unes situacions que en aquest cas van suposar la paràlisi de l'Assemblea Constituent doncs, pràcticament durant els 7 primers mesos. I una altra lliçó, o un altre element a destacar, almenys al meu entendre, no? Les dificultats, com ens explicava el professor Noguera, fruit en aquest procés de la coexistència d'una assemblea constituent, ara explicaré com es va formar, i d'un Parlament constituït alhora, que lògicament tenien legitimacions i legitimitats diferents. L'existència d'aquests dos poders, en el cas bolivià, clarament, com ara detallaré, va suposar un problema, de fet un greu problema. De detall, cada vegada aniria més ràpid, però ara encara algun detall sobre el cas bolivià. Com és sabut, es planteja una reforma completa del text constitucional i per fer això es planteja o es convoca per sufragi universal una assemblea constituent formada per 255 assemblearistes que es presenten formant part de llistes, però molts dels quals no venen, diríem, de l'àmbit representatiu, de l'àmbit polític. Els treballs de l'Assemblea, com mencionava abans, es veuen paralitzats durant els 7 primers mesos en què es va trigar a aprovar el reglament, fruit de diríem, també la posició contrària al procés que també tenia els seus propis assemblearistes dins de l'Assemblea. Els moviments socials van poder presentar a les 21 comissions sectorials les seves propostes, fins i tot van poder presentar redaccions d'articulat concrets. La participació en aquest cas es va concretar a través dels moviments socials, va ser molt menys ciutadana que en d'altres casos, com veurem. I finalment el text constitucional resultant
presenta, també com és sabut, innovacions importants des del punt de vista tant dels drets com del reconeixement de la plurinacionalitat i l'organització institucional. El text final fou aprovat per referèndum el 2009, després d'importants modificacions fruit de negociacions entre l'oposició parlamentària i el moviment pro-procés, degut a que calia l'aprovació de les dues cambres, el Senat i la Cambra Baixa, per activar el referèndum, i en el Senat hi havia majoria de l'oposició. Aquestes negociacions que es van produir a l'hora de, diguem, per arribar a poder convocar el referèndum, justament van desnaturalitzar una part de la deliberació que s'havia fet durant l'Assemblea Constituent, perquè eren negociacions a posteriori i sense la lògica de tot el procés i de tota la metodologia anterior. Això va passar i, per tant, jo crec que val la pena doncs, prendre-hi nota. Sessió quarta, el procés constituent a l'Equador, en aquest cas exposat també per una experta que venia, en aquest cas, també d'Àrau, de Centre per la Democràcia, pels Estudis de Democràcia de la Universitat de Zúric, la doctora Janina Welp, també una gran coneixedora de tota la participació i dels referèndums a Amèrica Llatina, en aquest cas, a més, com posa la transparència, directora regional per Amèrica Llatina del Centre d'Estudis de Democràcia. Quins són els headlines d'aquest procés d'Equador? En primer lloc, molt destacable, és la primera vegada, com a mínim en els casos que estàvem observant, en el qual veiem que un 1% de la població, és a dir, en termes absoluts, 170.000 persones, participen fent aportacions aproximant-se a l'Assemblea, a Montecristi, físicament, perquè en aquest cas la metodologia, diríem, o la presentació a través de via electrònica no estava gaire desenvolupada, però suposa, per tant, fixem-nos en aquest nombre, en percentatge, perquè el veurem repetit, un 1%, i en termes absoluts, 170.000 persones, eh? Un camp del Barça i escaig, gairebé dos. Un altre ensenyament sense metodologia precisa per encabir tota aquesta participació popular. I això va generar problemes de sistematització importants dels treballs i d'aquesta participació. Si la volem, hem d'estar preparats a acollir-la, que van dificultar l'avenç i que després políticament, com ara detallaré, doncs va ser aprofitat per la presidència. Ara ho detallaré amb alguns elements per veure-ho més específicament. Quan no s'avança perquè no està prou preparada la metodologia en un sentit, doncs es cobreix amb una altra dimensió, com és la democràcia representativa o, en aquest cas, des de la presidència d'Equador. Algunes qüestions de detall sobre aquest cas. Remarcar que el procés constituent de l'Equador és posterior a Bolívia, però la Constitució s'aprova abans, per als problemes que abans he mencionat en el cas de Bolívia, que sorgeix com una resposta a una situació de crisi generalitzada. Recordem com he començat, aquestes necessitats, aquesta finestra d'oportunitats que ofereixen les crisis, també per mirar-se al mirall, en sentit positiu. Sorgeix d'una proposta del president Alberto Correa, que en el seu programa electoral proposa aquesta reforma integral de la Constitució i fer un referèndum consultiu per conèixer l'opinió de la ciutadania sobre això, perquè aquest no era el procediment legal, el procediment constitucional no passava per fer un referèndum consultiu a la ciutadania per saber si es volia fer aquesta reforma del text constitucional. Finalment es va fer, finalment la posició de la presidència va guanyar la partida en termes polítics. És molt interessant la situació, però no, des d'un punt de vista metodològic no ens ofereix res. I finalment es constitueix a Montecristi, ad hoc, fora de la capital, una assemblea constituent formada per 10 comissions de treball on, com deia, arriben propostes d'un 1% de la població. Aquests treballs inicials duren 5 mesos, però en aquests 5 mesos només s'havien redactat, com ens explicava la professora Welp amb molt detall, 57 articles de la Constitució, cosa que farà que finalment, des de la presidència de l'Assemblea Constituent, es demani més temps, no s'aconsegueixi, s'acabi portant aquest projecte més cap a l'executiu, cap a la presidència, i en 3 setmanes, versus 5 mesos, es redactin 387 articles. Això és un problema, no? Un dels temes controvertits és l'explotació
era, en aquest cas, l'explotació dels recursos naturals. Hi havia també dues posicions molt enconades, extractivistes i ambientalistes, podríem dir-ho d'aquesta manera, aquells que entenien que s'havia de preservar el medi natural sí o sí, i aquella gent que pensava que el medi natural podia doncs, ser explotat en certes condicions, en tot cas, o més o menys condicions. I aquest, ens explicaven també, aquest bloqueig sobre un tema fonamental sense vies de sortida va ser una problemàtica fonamental perquè la constituent no avancés més. És a dir, també aprendre, quan hi ha una situació de bloqueig, tenir previst què podem fer perquè un tema, un issue, un element, no ens faci malbé tota la resta de la discussió. Sessió 5. En aquest cas, amb dos ponents, estem parlant del cas islandès, a càrrec del professor, de l'advocat Ragnar Adalsteinsson, sort que no està aquí i no sap com ho pronuncio, i la doctora Ragnhildur Helgadóttir. Ho vaig dir així l'altre dia també. Però. Quines són els titulars d'aquest cas? Molt conegut per altra banda i important també, i amb clarobscurs que m'agradaria remarcar. En primer lloc, la presentació, la utilització d'un fòrum nacional ciutadà. Sí, prèviament a la redacció de la Constitució, prèviament, que es farà, ara ho explicaré d'una determinada manera, abans que res, s'organitza un Fòrum Nacional Ciutadà per sorteig, on 1.000 persones elaboren uns principis fonamentals que han de servir per orientar la futura redacció d'una Constitució quan encara no es parla d'aquest tema. És a dir, comencen per mirar-se al mirall sense condicionar-se pel fet de que aquest mirar-se al mirall vol dir posar-se un vestit que es diu Constitució. Senzillament volen conèixer quins són els valors d'Islàndia i cap on volen anar. Un altre element, com ara explicaré, és una comissió redactora, finalment, que no té res a veure amb aquest fòrum nacional, escollida en eleccions, també, però en aquest cas parlem de molts pocs ciutadans i en aquest cas no en llistes polítiques, que així era el cas bolivià. I una altra lliçó que crec que a remarcar entre aquests clarobscurs del cas islandès, no? Si només ciutadans, com és el cas, a títol individual, redacten la Constitució o fan una proposta constitucional, sense la col·laboració, sense la simpatia dels representants per un costat, de la societat civil per l'altre, si els ciutadans tiren sols, el text, lògicament, per força, per legitimitat, i en aquest cas això explica en part el fet que, doncs, a hores d'ara, aquest text no hagi avançat en forma de Constitució, és una proposta entre d'altres. Algun detall més sobre Islàndia. En primer lloc, no? Visualitzar que d'entrada es fan, de fet, dos fòrums nacionals. El primer fòrum nacional és organitzat per la societat civil, després ja és des de les institucions que s'entoma com una metodologia que ha funcionat i és des del Parlament que s'impulsa i des del govern aquest fòrum que es produeix a l'estiu, on es reuneixen 1.000 persones per parlar de diversos temes i on podríem dir que s'elabora un contracte social. Més endavant, un cop això ja ha passat, es convoca una assemblea ciutadana per deliberar sobre aspectes claus de la Constitució, no per redactar una Constitució d'entrada. Finalment ells, que tenen la possibilitat de fer-ho, entomen també aquest projecte, però d'entrada havien de respondre a unes preguntes que es feien des del Parlament. S'hi presenten 520 persones, 520 candidats, finalment són escollits 25. Aquestes eleccions finalment són anul·lades, també per, recordem, aquesta, abans feia referència al principi, entre aquesta lluita entre intel·ligència col·lectiva i statu quo, doncs aquí també apareix aquesta lluita, però en tot cas des del Parlament després es designen aquestes mateixes 25 persones perquè redacti un text, perquè faci una proposta d'un text constitucional que elaboren en 4 mesos amb una sèrie de sessions completament transparents, obertes, que es retransmeten per streaming i que finalment acaben doncs, portant o entregant al Parlament. Fixeu-vos que, per tant, aquí estem parlant d'una comissió específica per redactar la Constitució, no és el que el Parlament en ple el que fa aquesta proposta, no hi ha una assemblea constituent. Un 1% de la població, de nou un 1%, en aquest cas 3.000 aportacions individuals, contribueixen a aquest text i un text bastant declaratiu, que s'ha jutjat poc precís des del punt de vista jurídic, en tot cas, pràcticament un any després, una mica més d'un any després, es convoca un referèndum, que aquest també és un altre element important, consultiu, per preguntar a la ciutadania no només si li agradaria que aquest projecte tirés endavant, sinó, de nou,
per preguntar sobre 5 temes específics que voldrien, sobre els quals diríem es volia conèixer l'opinió de la ciutadania, textos que tenien a veure amb el redactat constitucional, com per exemple de qui havia de ser la propietat dels recursos naturals islandesos, que aquest va ser justament un dels temes on va haver un suport més unànim. Un 83% de la ciutadania va considerar que la gestió dels recursos naturals havia de mantenir-se sota titularitat pública. No? El procés xilè, ràpidament, molt ben exposat també, de veritat, pel doctor Francisco Soto, que a més de ser un estudiós dels processos participatius, en aquest cas era membre del Consejo Ciudadano de Observadores. Ara explicaré, ja va haver un grup, un col·lectiu de ciutadans, no només acadèmics, de ciutadans amb professions i perfils diversos, que des de la presidència van ser nomenats per observar, per acompanyar i per garantir que la participació es feia en bones condicions i tot el procés era com s'havia proposat. D'aquest cas, subratllar també dues idees. La primera, a Xile, per primer cop, es fa una sèrie del que ells anomenen encuentros locales autoconvocados, que explicaré a continuació, és una fórmula descentralitzada de contribuir al procés constituent. Com diu el propi terme, es tracta de que els ciutadans s'autoconvoquin en grups de deliberació, de debat, on vulguin, com vulguin, per donar resposta a unes preguntes que sí són comunes i, per tant, per, senzillament, trobar l'espai i la facilitació que suposa el sabem el que hem de fer, sabem on hem d'introduir i hem de parlar de principis, no d'articulat, de principis generals sobre cap a on volem que vagi aquesta Constitució. I, de nou, 1% de la població, que en aquest cas, si ho tinc per aquí, suposa també amb la participació electrònica unes 200.000 persones. Amb tot això s'elabora unes bases ciutadanes per a la nova Constitució. Aquestes bases ciutadanes ens parlen de principis, ens parlen de drets, ens parlen de deures i són lliurats a la presidència perquè en aquest cas, en aquest procés, és la presidència la que farà una proposta al Parlament perquè finalment s'acabi redactant la Constitució. Per tant, aquests ciutadans han participat a través dels encuentros locales autoconvocados. I, important també, no? Un procés participatiu en el marc del procés constituent que encara a hores d'ara no compta amb una definició precisa de les fases posteriors. És a dir, es pot començar un procés participatiu amb una metodologia clara, amb unes garanties com el Consejo de Observadores, fins i tot quan encara no s'ha pactat el conjunt del procés. Almenys aquest és el cas de Xile. Encara el Parlament no ha decidit si hi haurà assemblea constituent, si hi haurà una comissió mixta, si hi serà una assemblea escollida per ciutadans, però la ciutadania ja ha participat, això està fet, i les bases ciutadanes estan sobre la taula de la presidenta. No? En aquest cas, a mi m'agradaria destacar la voluntat de la presidència, de la presidenta Bachelet, de superar la Constitució del 1980 i fer-ho també amb un marc nou, amb un marc que inclogui la ciutadania. No és només canviar el text, que de fet ja havia estat reformat diverses vegades, la Constitució de l'any 80, sinó reformar-lo d'una manera diferent. No? S'incluïen diverses fases, després en parlarem d'això, i la primera era una fase impulsada per aquest Consejo Ciudadano de Observadores, format per 17 persones d'àmbits professionals diversos amb prestigi, que fou l'òrgan encarregat de vetllar pel bon funcionament de la fase deliberativa. Entre aquests, i si no recordo malament, no era el president, però entre aquests hi havia un futbolista, hi havia artistes, poetes, és a dir, la idea, no són ells els tècnics, ells són els garants. I per tant, com a garants, han de ser persones que socialment disposin d'un prestigi. No, diguem, està en el seu prestigi el donar fe, no?, la veracitat d'aquest procés i també després la recollida, la sistematització, és correcta i que els hi va la seva paraula, no?, els hi va el seu prestigi. Després, aquestes encuentros locales autoconvocados es produeixen al llarg de 3 mesos, de l'abril a l'agost, on la gent es trobava, com volia, repeteixo, seguint, això sí, unes pautes, hi havia la possibilitat d'utilitzar o de cridar algunes persones formades per organitzar aquests encuentros, però la majoria de gent no els va cridar. Ja era prou clar, hi havia prou voluntat i diria prou complicitat. Aquesta és la paraula que abans no em sortia, no? Prou complicitat per fer les coses. No cal més. Es van produir 8.000 ELAs
i, com deia, van acabar implicant 200.000. Per cert, aquí a Barcelona també va haver una, que es va fer en un bar de Ciutat Vella, i on, per cert, a un servidor no el van deixar entrar com a observador, perquè era una cosa de ciutadans. I, perfecte. Em va semblar perfecte. Ens ho fem, no? Sense interrupcions. Estem aquí tranquil·lament, tenim confiança entre nosaltres perquè ha de venir una tercera persona. Parlava d'aquests 200 facilitadors que havien estat prèviament designats i que finalment no van ser gaire necessaris. I el darrer cas, un cas també singular, perquè és un procés constituent que no s'ha produït, però que ha tingut conseqüències importants. La setena sessió, de fet, no? Em sembla, és el cas, parlaríem del cas d'Escòcia, on la doctora de Kitty Galloglis-Swan, organitzadora de campanyes de l'Electoral Reform Society d'Escòcia, ens va explicar algunes coses també importants sobre com es plantejava el procés i la importància d'aquesta deliberació, fins i tot abans de donar-se el procés. En primer lloc, la deliberació que es va produir entre la ciutadania abans del referèndum es va centrar en la democràcia. I concretament, la iniciativa que va portar a terme l'Electoral Reform Society girava entorn d'una pregunta. Si el 2030 Escòcia fos mundialment reconeguda per la seva democràcia, de quines tres coses creus que et sentiries més orgullós? Aquesta és la pregunta que se li feia a la ciutadania dels experts. Aquest és l'element clau. Podem deliberar sobre molts aspectes, però hem de començar deliberant per la democràcia. Una segona idea important. Bé, no va haver procés constituent, lògicament. Lògicament, en el sentit que estava previst iniciar-lo, com hi havia en aquest document que ara comentaré després del referèndum, però sí hi havia un document del govern escocès, en concret aquest memoràndum, el Scotland's Future from the Referendum to Independence and a Written Constitution, on es plantejava que hi hauria una convenció constitucional que incluïa un procés participatiu inclusiu de tota la ciutadania i se citaven quatre casos en els quals emmirallar-se en cas que aquest procés constituent tirés endavant. Dos els tenim prou coneguts i n'hem fet referència, Islàndia i Irlanda, i després hi havia dos casos més, British Columbia i Ontario, que en aquest cas feien referència no a processos constituents, però sí a assemblees ciutadanes escollides a l'atzar que havien deliberat sobre un aspecte clau i complicat d'aprovar en seu parlamentària, com són els sistemes electorals. Quan no ens posem d'acord sobre quin sistema electoral és el més pertinent, i lògicament és difícil posar-se d'acord perquè sempre hi ha un que guanya i un que perd, una solució que el govern escocès pensava que podia ser efectiva, que podia ser bona, perquè així havia estat en el cas d'aquestes dues províncies canadenques, podia ser portar la deliberació a la ciutadania escollida també per atzar. En aquest cas, es tractava només de ciutadans. Bé, quines conclusions, no? Això és un resum. Hem parlat de cap a on volem anar. Hem començat a explicitar una protocaixa d'eines, o en tot cas, quines coses van servir en cadascun d'aquests processos. I diguem, quina podia ser una possible síntesi de tot plegat, no? Quines és les lliçons, no? El know-how, si voleu dir-ho d'aquesta manera, completament actualitzat, jo diria, i a nivell internacional. En primer lloc, quin és el millor mètode, no? Si estem parlant de mètode, a mi em sembla que de les experiències que hem anat veient, el que sí podem afirmar, crec, amb certa rotunditat, és que és bo que hi hagin diverses lògiques implicades en un procés constituent. Si voleu dir-ho d'una altra manera, que és assenyat que aquestes diverses lògiques es complementin unes altres i això probablement impliqui fer un procés constituent amb diverses fases. És difícil concretar totes les virtuts d'una d'aquestes lògiques en una única innovació, en un únic mecanisme. Per tant, les fórmules que es plantegin probablement hagin d'incloure diverses fases. De fet, tampoc no és gaire innovador fer aquesta afirmació, perquè de fet aquells processos constituents complets de reforma integral de la Constitució més actuals, doncs ho estan plantejant en aquest sentit. Aquí tenim un gràfic que es veurà probablement malament al fons, però és el resum de la proposta xilena, que encara està per aprovar. El que tenim clar és que com a proposta
hi ha fases, i que cadascuna d'aquestes fases el que està és subratllant un aspecte rellevant, un aspecte democràtic diferent. I fins i tot aquells que s'estan plantejant fer un procés constituent vinculat a la independència, com el cas del Quebec, doncs de nou, no? La informació que tenim és que allò que s'estan plantejant és un procés constituent per fases. Té sentit, no? Pel que hem vist, té bastant sentit que sigui així. I és important que, igualment, la connexió entre aquestes fases, que la connexió sigui el més adequada possible, que no es perdi el valor generat en cadascuna d'elles. Al contrari, la síntesi d'una fase anterior ha de facilitar i centrar el debat de la posterior. En aquest cas podem aprendre d'un mal exemple, també. I és l'obscur, del clarobscur xilè. És a dir, en el cas xilè, ens explicava el professor Soto, el passar del nivell local al nivell provincial i regional, justament perquè no estava feta la síntesi de continguts, el que va produir va ser el següent. L'única forma de sintetitzar en aquest poc temps, sobretot perquè no hi havia la metodologia, era quantitativament. És a dir, prendre nota de quins eren els temes més deliberats, més debatuts a nivell local. I sobre aquests temes, aleshores, es parlava a nivell provincial i a nivell regional. Però es podia donar el cas, i de fet es va donar, que la deliberació fos exactament en sentit contrari a com s'havia donat les conclusions en el nivell anterior. I, per exemple, en el cas dels debats sobre el dret a la vida, etc., va haver un canvi molt important també de punt focal, perquè després, no, en la deliberació a nivells superiors, van entrar societat civil, organitzacions amb posicions diverses sobre l'avortament, etc., i van canviar el sentit dels debats que hi havia hagut. Per tant, això era un advertiment que es feia el professor Soto. La síntesi és important i no és només una qüestió quantitativa, ha de ser qualitativa. No? Un altre element important, no? Ho estem veient, participació inicial. La participació inicial de la ciutadania és, en molts sentits, positiva i, com a mínim, en té diversos valors. No? En primer lloc, és una caixa de ressonància important del procés constituent. És una oportunitat de la ciutadania, de tota la ciutadania, per poder participar. És un dret de la ciutadania poder participar en un procés constituent. I depèn de la metodologia que tinguem, senzillament per una qüestió quantitativa, és impossible d'encabir en una sala. Per tant, probablement calgui una fase participativa massiva, on els ciutadans puguin arribar de mutu propi, per voluntat pròpia, perquè volen participar. Certament, una fase de participació massiva, com la que estic descrivint, pot garantir objectius molt relacionats amb aquesta dimensió quantitativa que estic assenyalant, però alhora cal subratllar que no incorpora fàcilment altres objectius igualment destacables com són, per exemple, l'expertesa, el coneixement dels experts, allò que pot aportar la societat civil sobre els temes amb els quals està més directament relacionada, o la mateixa inclusivitat, no? Incloure sectors i perfils que no s'autoproposen per participar. Això no és fàcil d'aconseguir amb aquesta lògica participativa, però podem aconseguir-lo d'altres formes. Una innovació que hem estat veient i que en aquest sentit no planteja cap problema, ans al contrari, és el sorteig, no? El sorteig no és una mostra estadística aleatòria, però pot ser un tipus molt efectiu de representació, fins i tot quan ho fem a través de quotes. Aquestes quotes sociodemogràfiques, de fet, el que ens garanteixen no és l'estricta aleatorietat o, lògicament, hi ha un sorteig, com s'està dient, però ens garanteixen que tots els perfils, també aquells que fàcilment no s'hi arriben, no participen, doncs estan reflectits en aquesta assemblea deliberativa, en aquest espai de deliberació. Quan parlem de sorteig, aquest sorteig tant pot funcionar per una assemblea gran, recordem les 1.000 persones que van participar a Islàndia, o altres casos que no hem tingut ocasió de parlar-ne, però són igualment interessants, com el G1000 belga, 1.000 persones, o també poden ser una assemblea o una comissió petita, recordem les 100 persones que van formar la Convenció Irlandesa. Per sorteig, una assemblea per sorteig pot ser només ciutadana, Ontario, British Columbia, el G1000, o pot ser mixta, com el cas que comentàvem, irlandès. Una lliçó que hem vist pel que fa a aquesta qüestió, si mixta, no mixta, és que és bo que hi hagi combinació de perfils que garanteixin
entre les fases unes baules clares, és a dir, no només de continguts, i parlava abans, i de síntesis, sinó que els protagonistes d'una fase fàcilment es puguin veure reflectits en la fase posterior. És a dir, la mixtura, la barreja, sembla important per garantir aquesta connexió entre fases. Si alguna d'aquestes només hi ha representants, o només hi ha ciutadans, o només hi ha societat civil, podem plantejar aquest problema de que aquestes fases han d'estar ben lligades des del punt de vista dels continguts i des del punt de vista de la confiança que s'estableix entre els actors que participen. Per tant, han d'estar repetits, d'alguna manera. Cal començar redactant una Constitució? Una pregunta també que ens podíem fer des de l'inici. Doncs hem vist que no. Hem vist que no va ser així a Islàndia, no està clarament sent així a Xile. Es pot començar deliberant sobre elements més generals que, de nou, la qüestió és que puguin tenir una influència final sobre el text constitucional, però no necessàriament han de tenir una forma constitucional des del principi. Naturalment, insisteixo en aquest tema, les propostes haurien d'anar convergint. Aquest és un element clau de la metodologia. Per què fem una metodologia? Perquè això es faci, perquè això es produeixi. Perquè aquests principis generals, des d'aquest contracte social, des d'aquestes bases ciutadanes, anem a conduint cap a un articulat d'un text constitucional. S'ha de començar després d'unes eleccions constituents? Hem vist que no necessàriament. Depèn com es concebeixin les fases. A la mesura en què les primeres es busquin consensos generals, o dissensos, a la mesura en què el debat no sigui estrictament sobre la Constitució, pot iniciar-se, clarament, sense que hi hagin unes eleccions constituents. Això ho hem vist, de nou, a Xile, ho hem vist en el cas islandès, etc. En tot cas, el que sí que hem vist també és que la redacció d'una Constitució es fa en seu parlamentària, en tots els casos. És una comissió feta només per diputats? De nou, depèn. És en seu parlamentària, però no necessàriament. A Islàndia, només eren ciutadans, en seu parlamentària, però només eren ciutadans. A Irlanda eren representants i ciutadans. En el cas de les assemblees constituents de Bolívia i d'Equador, especialment a Bolívia, hi havia ciutadans que, tot i formar part de llistes polítiques, no havien estat polítics abans. En una assemblea constituent, mentre en paral·lel legisla un parlament constituït, ho hem vist abans, hem vist, em sembla, la lliçó d'alguns casos on el disposar d'aquestes dues cambres, Assemblea Constituent i Parlament Constituït, més aviat genera problemes de legitimació i d'equilibri de poders. Però és que no cal que el Parlament en ple, si és que només hi ha una cambra, es dediqui al 100% del seu temps a l'elaboració de la Constitució. Pot legislar si hi ha una comissió, si hi ha un subgrup que es dedica a la redacció de la Constitució. I quin és el paper del referèndum? Doncs què hem vist en aquests casos? Bé, doncs que poden haver referèndums al principi, referèndums preparatoris d'aquest procés, referèndums com el cas d'Islàndia, on es preguntaven 6 preguntes, 5 de les quals temàtiques, en el cas de Bolívia, no ho hem comentat, sobre la descentralització, preguntes concretes que acotaven la deliberació posterior. També hi ha referèndums, òbviament posteriors, sempre hi ha referèndums de ratificació, però també hem vist en alguns casos referèndums que incluïen alguna pregunta que havia estat difícil d'acordar en el procés anterior. Normalment es plantegen en bloc, també cal dir-ho, però per no trencar amb la legitimitat del text, però potser, justament, no, per trobar una fórmula intermitja, seria bo, no, que aquells temes que no han arribat a aconseguir un acord clar, recordem el cas equatorià, durant el procés constituent, no se reconeixin. No cal necessàriament que formin part de la Constitució, no cal necessàriament que hi hagi un referèndum per temes, potser sí. El que és important és que es puguin resoldre en aquest període constituent. És a dir, que no ho fem tot dependre de la redacció final d'aquest text constitucional, que requereix, repeteixo, d'una legitimació social important, que probablement expliqui per què moltes d'aquests referèndums finalment són en bloc. En conclusió, hem parlat de democràcia participativa, representativa, directa, i de facilitar la deliberació en totes i cadascuna d'aquestes fases. M'he deixat això? Cadascuna ha de tenir objectius i metodologies diferents que van sumant, integrant i facilitant la redacció final de la Constitució. Es tracta de posar filtres que han de tenir lògiques diferents i complementàries. Si em permeteu, la metàfora és com l'aigua. Si posem 3 filtres que són idèntics, no fan cap funció, és el mateix posar 3 que un. Si volem millorar la qualitat de l'aigua, el que necessitem és que els filtres siguin diferents. Finalment, quan algú
Si algú vol fer un procés constituent, si algú vol plantejar-se això, segurament la pregunta o una pregunta que algú des del carrer ens pot fer és: amb tot això que estàs explicant, Jaume, no ens estem complicant massa la vida? Jo tornaria a la primera sessió per contestar aquesta pregunta. Difícilment es pot entendre avui un procés constituent d'una altra manera. Ja no es pot fer d'una altra manera. I aquí deixeu-me també que acabi amb una imatge, amb una metàfora també. Jo crec que imagineu-vos la situació on encara algú a casa té una televisió d'aquelles de tub i es trenca i va i li diuen: bueno, compra una televisió, la família, te'n vas a la botiga, arribes, obres la capsa i et portes una televisió plana i amb connexió digital, i et diuen: però no era això. Si el que s'ha espatllat és una televisió de tub, ara què? Quin dispendi! Si havies de portar una televisió en tub. No, és que és impossible. És que ja no funcionen. És que si no tenim aquesta connexió, ja no veurem la televisió. No podem reformar una televisió del passat. Ens hem de, diguem, ens hem ara d'aconseguir, hem de portar una televisió que funcioni. Doncs bé, jo crec que aquesta és una imatge que resumeix el cicle. Hem anat veient un seguit de peces i plànols per fer que el procés constituent al segle XXI funcioni, i ara la paraula la tenen vostès. Moltes gràcies. La veritat és que anem una mica apretats de temps, també ho hem d'assumir, i per tant, en tot cas, com que tampoc volíem deixar això sense la possibilitat de poder fer com a mínim algunes preguntes o algunes reflexions, doncs és el moment ara de poder-ho fer. Fent una prèvia, dic, mentre com que veig que no s'aixequen gaires mans, fent una prèvia, bueno, ja faré la prèvia, després serà una post, aprofito una mà que s'aixeca. Bona tarda. Bé, en primer lloc, agrair i felicitar per la iniciativa. Això ja els que hem participat en algunes altres sessions ja ho hem vist. I tot el respecte per les persones que han passat per aquí, tant des del punt de vista organitzatiu com dels ponents que ens han il·lustrat en les seves experiències. Només dir que és efectivament que sí, que aquestes 7 experiències són positives, que en podem aprendre moltes coses, però que formen part, diguem, de la història del que hi ha, i nosaltres el que hem de fer és fer una cosa en futur. Vist en una part preocupada per part de la ciutadania, en aquestes 7 experiències realment no hi ha hagut un lideratge ciutadà. Han sigut bàsicament impulsades des de les institucions, i aquella que agosaradament va ser impulsada per la ciutadania, com és el cas d'Islàndia, és la que està al calaix. Crec que a Catalunya tenim un gran teixit associatiu, que la ciutadania ha demostrat, perquè estem en el procés que estem, una gran capacitat de lideratge, i que per tant volem participar en aquest sentit de lideratge d'aquest nou procés constituent que s'ha de començar. Per tant, una de les coses que m'agradaria que passés és que en aquest procés constituent es debatessin aquells temes no que diuen les institucions, sinó que diu la ciutadania que vol debatre. I en segon lloc, que els resultats d'aquest debat siguin realment vinculants. Diguem que no serien acceptables des d'un punt de vista democràtic que aquests debats ciutadans, les conclusions ciutadanes, després fossin canalitzats, retallats o filtrats. Si tenim com a primer punt de la Constitució que sembla que tenim o que tindrem, que és la República, i tenim la pregunta del referèndum, la República, i República és participació ciutadana, també és decisió ciutadana. És a dir, si volem participar en un procés constituent és perquè realment volem decidir. I per tant això requereix, si no voldria que les meves paraules s'interpretessin malament, requereix de la col·laboració i estreta, diguem, participació i vincle entre les institucions i la ciutadania. Però també vull deixar clar que això ha de ser en pla d'igualtat i en cap cas en pla de subordinació ciutadana al que mani de les institucions. Per tant, com que una de les coses que ha deixat el Jaume molt clares és el consens en el procés a l'hora de decidir quin serà el procés constituent,
La meva aportació amb totes aquestes jornades és de que jo proposaria que el primer que hem de fer és votar en referèndum el mètode del procés. Com farem aquest procés? Que hi hagin diferents propostes, hi han propostes que estan, inclús algunes han sigut presentades en seu parlamentària a la Comissió d'Estudi de Procés Constituent, i per tant es podria fer un debat de sobre com ha de fer o com ha de ser aquest mètode per fer el procés constituent. Almenys a mi com a ciutadà m'agradaria participar directament amb la decisió del mètode. Hi ha un micròfon que circula, oi? Sí. A mi també m'agradaria començar felicitant la iniciativa. Jo presencialment és la primera vegada que vinc, però he pogut accedir als vídeos i per tant seguir perfectament totes les sessions, que és, crec, un recurs que espero que quedi penjat doncs, un llarg temps perquè persones que els hi pugui haver passat això doncs, puguin accedir-hi. I fer dues consideracions. La primera és respecte a aquesta força que hem vist a les diferents sessions que pot tenir de desencallar processos polítics doncs, empantanegats, diríem, aquest recurs a la ciutadania. Jo ho recordo de quan vam parlar també amb els representants d'Islàndia amb un tema que era el tema de la religió oficial, que a Islàndia existeix, que ho van debatre doncs, en l'assemblea i van veure que ells sí podrien haver forçat, per dir-ho així, perquè els vots els hi sortien, forçat doncs, que deixés d'existir, però que van pensar, eren conscients de com n'és a Islàndia de sensible aquest tema i per tant van preferir aconsellar que es fes un referèndum sobre això que no s'ha fet perquè evidentment aquesta és la Constitució que està en un calaix. Però aquest és un bon exemple de temes que de vegades es tarda molt, s'enconen les posicions, acaben apareixent interessos que són potser de tipus partidista i que en canvi el recurs a la ciutadania és inapel·lable i fa aquests processos, diríem, suaus que també heu comentat. No? Llavors aquí, això per tenir-ho en compte d'una forma molt directa i molt, fins i tot de com hi anem en aquest procés, perquè ara sí tenim a nivell social doncs, alguns casos de dificultat o gairebé d'empat. No? I aquests, més que intentar-los resoldre per dalt, jo crec que això és una de les lliçons per mi més significatives i més aplicables aquí. Però després també era compartir la meva preocupació, que és la següent. Ara, tal com tenim el procés a Catalunya, anem cap a un referèndum. Després d'aquest referèndum, que jo espero que el puguem fer i espero que guanyi el sí, tindrem de tot menys una situació plàcida. Llavors aquest és un problema. És un problema perquè, diríem, aquesta voluntat que tenim de participació i aquests arguments que tenim per valorar-la màximament, aquesta finestra d'oportunitat i aquest momentum que s'expressa doncs, en aquesta sala i en tants altres, amb això que ens hem fet famosos arreu del món, per aquests 2 milions que, i escaig que repetidament s'estan manifestant, això com podem ara preveure que sigui articulable amb un estat en contra, que seguirà existint en el millor dels casos i d'hipòtesis, i ja sabem que d'aquí allà encara en falten de coses perquè passin, però jo ja em poso a la millor hipòtesi possible i és en aquesta que em preocupa. I jo diria, no, com a comentari final, per no allargar-me, si ara podem pensar alguna cosa que es pugui avançar en aquest sentit, jo diria, en crec que n'hi ha unes quantes que podrien ser, i em semblen molt importants tant de cara a aquest futur com de cara animar a molta part d'aquesta ciutadania que ara veu això amb preocupació pel motiu que jo estic dient o simplement perquè no se sent inspirada si no sap què passarà el dia després, a una participació més gran. O sigui que aquesta és una reflexió que no la tenien cap dels casos que han aparegut i que nosaltres sí la tenim i per tant penso que és molt important que la reflexionem. Hi ha alguna altra? Tu xerraràs, no? Hi ha alguna altra mà? Bé, doncs llavors, Jaume, si vols reaccionar a això i tot cas... Jo crec que més aviat són comentaris, no? Que més que preguntes, són comentaris oberts. Per part meva, senzillament també, doncs, compartir-los amb la resta de tots vosaltres també. No? Em semblen rellevants les coses que dieu. Fem una cosa, jo, si em permeteu, ja després d'aquest repàs faig la clausura i en tot cas explicarem una mica també què podem esperar del proper. Si em permets, faré servir un faristol també. Aquí sí que he de treure la xuleta. Sí, sí, sí.
Com ho fas? Sí, la pago i ja està, no? Ja està. Ho he fet. Bé, d'entrada, doncs ja arribats a aquest punt, aprofito per saludar també la diputada Gabriela Serra, que a més és una de les persones que ha estat més temps treballant en aquest tipus de reflexions, abans, durant, després i sempre. I per tant, des d'aquesta perspectiva, la seva presència aquí sempre és benvinguda. I crec que a més és una oportunitat també per poder explicar i començar amb una reflexió, que me la permetreu fer des d'un punt de vista d'humilitat. El que nosaltres hem fet aquí no és ni el punt de partida ni el punt final. És el que hem fet ha sigut una etapa més, una fase més, del que és un procés absolutament llarg, dinàmic i que, òbviament, té molts moments, molts circumstàncies i molts, jo crec, molts aspectes que cal tenir en compte des de la, com molt bé apuntava ara la Teresa Forcades, doncs des de les pròpies circumstàncies puntuals que en cada moment es produeixen. En primer lloc, gràcies, Jaume, pel resum, per la feina, ja ho he dit abans, però vull afegir-ho. Recordar, aprofitant també que hi ha la Gabriela, per recordar que això és la resposta a un encàrrec que se'ns va fer també per part del Parlament i que d'alguna manera se'ns venia a demanar, escolteu, dotem-nos d'un Consell Assessor Internacional que ens permeti també saber acompanyar i aportar experiència, coneixement a aquest procés que estem fent, i que això nosaltres ho vam convertir, o ho vam obrir, o ho vam socialitzar, o ho vam voler socialitzar en un cicle que efectivament ens permetia, entre altres coses, que les aportacions fossin públiques i, per tant, filmades, i, per tant, que qui no pogués venir, doncs avui, gràcies que estem al segle XXI, no cal una presència constant i permanent a tot arreu per accedir a la informació. I aquesta és una oportunitat. El que cal que passin és coses. Una vegada les coses passen, després la informació pot córrer, que és allò que era l'objectiu. Què vull dir amb això? Que en realitat a nosaltres el que ens interessava sobretot era que aquest cicle ens permetés fer això que avui ha fet en Jaume. És a dir, dotar-nos d'aquell coneixement, d'aquell know-how, d'aquelles experiències, d'allò que ha anat bé, d'allò que no ha anat tan bé, d'aquelles realitats que podem comparar o no en el cas català, i sobretot treure les lliçons pertinents amb allò que hem de provar, amb allò que sabem que funcionarà, amb allò que ja no cal que provem perquè sabem que no funcionarà, i amb allò que, en tot cas, depèn de les circumstàncies, doncs veurem si ens hi hem d'atrevir o no. I aquí és on jo crec que hem de ser també molt conscients. Si algú em preguntés de tots aquests casos, i és una pregunta que ens fèiem abans de començar el cicle, quin és el model que hem de fer servir per inspirar-nos en el cas català, la resposta és tots i cap. En el sentit de que no hi ha cap model que sigui allò que singularment ha de ser un copy and paste per fer en el cas català, no existeix. De fet, segurament cap dels models que hem vist seria un model per si mateix. És a dir, si tots aquests processos es tornessin a fer, es farien diferent de com s'han fet, perquè tot un procés també implica un aprenentatge i, per tant, òbviament, només repetir la pròpia experiència ja seria una oportunitat per fer-ho diferent. Primer, perquè hi hauria un context diferent. Segona, perquè hi hauria uns aprenentatges diferents. I d'això n'hem de ser conscients. És a dir, algú em pregunta, vol dir vostès a Catalunya com ho faran? Com els islandesos, com els irlandeses, com a Irlanda, com a Escòcia, doncs miri, com cap en concret, però a la vegada aprenent de tots. I aquest, per mi, si m'ho permeteu dir, és el primer element que em sembla significatiu. I això és important perquè totes aquestes experiències, nosaltres al final també ho recuperaré, ho convertirem en un, és una mica, no vull que sigui pretensiós, no? Però sí en un handbook, en un manual, en un recull que, òbviament, també posarem a disposició de tothom, però que estarà publicat i que, per tant, tot això serà, repeteixo, un coneixement a compartir. Ara bé, dit això, sí que hi ha un aspecte, segurament n'hi ha molts, però n'hi ha un que a mi em sembla significatiu, que és que en tots els casos, i agafo la primera de les reaccions que hi ha hagut, la veu de la ciutadania és fonamental. És a dir, ja no estem en un moment en què, des del punt de vista d'allò que anomenem la participació, el que es vulgui és simplement recórrer a la ciutadania per validar un text final que ha estat aprovat o bé per la intel·ligència acadèmica o bé pel poder institucional, digueu-li com vulgueu. Això ja no és el que avui es porta al món,
i a més tenim moltes experiències que demostren que això està condemnat al fracàs. Tan important és la decisió del mètode, com la participació en el mètode, com la validació del resultat. I aquest és un aspecte que ens ha de tenir molt, molt ocupats. Moltes vegades, i això ens hi hem trobat, moltes vegades redefinir les bases estructurals de qualsevol convivència, també de la nostra, requereix prendre consciència de circumstàncies diferents i sobretot de moments diferents. Jo crec que en aquests moments, en el cas català, tenim una singularitat, s'ha dit i ho refermo, que és que en un context en què hi ha una mobilització ciutadana molt activa, molt activa, molt conscient d'unes deficiències estructurals, per una banda, però també molt conscient de que tenim una oportunitat de fer allò que ens deia Jefferson, de fer la nostra constitució generacional, doncs crec que és obligat aprofitar aquesta oportunitat. I aquesta és una reflexió que la faig personal, l'extenc a tota la gent amb la que estem treballant en aquests moments en el projecte en el que estem i que en tot cas crec que és una de les vies de treball que ens ha de permetre marcar en el futur aquesta, aquesta etapa, aquesta fase que estem iniciant i que en tot cas tindrà un punt absolutament determinant l'1 d'octubre, però com tantes coses, ni s'acaba tot ni, en fi, ni comença res. És a dir, serà una etapa més determinant que ens permetrà, en definitiva, seguir endavant a partir, ara sí, d'una realitat molt concreta que finalment podrem, podrem conèixer de manera específica. Dit això, algunes reflexions també arran del que ara explicava, en Jaume. Quan parlem, en definitiva, del cas català i del cas paradigmàtic que significa el cas català, i a partir de les experiències que hem vist, permeto fer una altra reflexió. La participació ciutadana és bàsica, la validació institucional també. I, per tant, hem de trobar la manera de que les dues siguin compatibles. És, jo crec que és absolutament possible. A més, ho hem vist. Hem vist que en molts casos això és factible i que, en definitiva, el que es tracta és de posar-nos d'acord en com, en quina etapa li pertoca a cadascú, però que aquesta articulació institucional flueix de baix a dalt i que, en definitiva, no perdem, en tot cas, una premissa. Les institucions, en tot cas, les representatives, les legislatives surten, òbviament, de l'expressió popular i, per tant, també tenen, òbviament, la seva legitimitat per fer una part concreta que no exclou que hi hagi altres fases, altres etapes que es puguin fer en altres formats. I es tracta, en definitiva, de trobar la via per la qual, en el cas català, això es pot fer. D'aquí l'especial interès en trobar mecanismes efectius, però permeteu-me també una altra reflexió. Aprenem d'allò que s'ha provat i que no ha funcionat. Aprenem d'allò que s'ha provat i que no ha funcionat i preguntem-nos per què no ha funcionat. Perquè a vegades, amb tota la bona intenció del món, volem reinventar la roda contínuament i potser quan algú ha intentat fer les rodes quadrades al llarg de la història i no han funcionat, potser no cal seguir insistint en rodes quadrades i al final es tracta de buscar una altra fórmula que ens permeti, òbviament, seguir avançant. Per això era important aquest cicle. Perquè aquí ara tenim un coneixement molt exhaustiu, molt al detall. Abans parlàvem amb en Jaume, jo crec que no és pretensiós dir-ho, i a mi em sembla que és bo que ho diguem. Segurament hem acumulat un coneixement al llarg d'aquests 3 mesos, que òbviament no és únic, perquè el coneixement, repeteixo, és universal, però que el tenim acumulat, concentrat, processat, i que és l'essència del que després ens ha de permetre fer allò que, repeteixo, nosaltres volem fer. Amb una singularitat pròpia, per descomptat. Per descomptat. Nosaltres no farem el model suec o el model finlandès o el model xinès. Ho dic per posar 3 models que no s'han citat, que podríem citar. Però tampoc farem el model islandès, el model irlandès, el model bolivià, el model equatorial. Tampoc. Farem el model català, en funció de les circumstàncies que tenim aquí, dels recursos que tenim, de la capacitat, del coneixement i de la implicació que actors diversos al final acabin determinant. Jo crec que això és important que en siguem clars. Però també des d'una, per mi, consciència de que al final hi ha d'haver una voluntat col·lectiva de que el procés sigui un procés que clarament
no només sigui liderat, sinó participat per la ciutadania, però al mateix temps sigui validat per unes representacions legítimes. I al final, repeteixo, aquesta combinació no ha de ser només un, no ha de ser un problema, sinó que ha de ser una reflexió pràctica, perquè al final del que es tracta és de dotar-nos d'un text que en definitiva haurà de ser també aprenem de la història, un text dinàmic. Per tant, no estem pensant, i això sí que em sembla que seria una bona conclusió, no estem o no hauríem de pensar en un text estàtic. El gran error de les grans constitucions que hi ha, de les constitucions inamovibles els últims anys, és precisament quan s'han pensat en criteris estàtics i quan la generació A fa un text sense pensar que la generació B, la C, la D, potser té altres necessitats, té altres demandes, té altres maneres de pensar, o les circumstàncies senzillament a nivell mundial han canviat. Si nosaltres volem fer una Constitució moderna, hem de pensar també en que sigui una Constitució dinàmica. I això exigeix que també des del punt de partida de com s'elabora aquesta Constitució hem de tenir molt present aquesta circumstància. Hi ha hagut un element que m'ha semblat interessant al llarg d'aquests últims reflexions d'aquests mesos. Hi havia una pregunta, que ara no recordo exactament d'on sortia, que tenia a veure amb el tema... Ah, no, sí, perdona, clar, dic, ostres, això ho tenia al cap, i la pregunta de la Teresa m'hi ha fet pensar. Quan parlàvem dels contextos incerts, de les situacions de tensió, esclar, evidentment, tinc la impressió, i en tot cas en Jaume em corregirà, però tinc la impressió que quan s'ha fet una nova Constitució precisament ha sigut perquè la situació no era plàcida, és a dir, era perquè hi havia una demanda i per tant les circumstàncies segurament no eren les ideals per fer un debat sossegat, tranquil, pausat i sense cap mena d'ingerència de cap tipus. El cas català no serà una excepció, no ho serà. Serà, en aquest cas, una situació que entrarà en la norma del que significa elaborar una Constitució en un moment que hi ha una demanda de canvi. I quan hi ha una demanda de canvi, òbviament, doncs, escolta, les circumstàncies són les que són. Si no hi hagués una situació de demanda de canvi, potser no caldria plantejar-nos canviar la Constitució perquè, en fi, no seria percebut com un problema. Si ens ho hem de plantejar, i ens ho hem de plantejar, és perquè efectivament avui hi ha un problema. Hi ha un problema greu, un problema gravíssim. Dit això, reitero dues idees. La primera, nosaltres recollirem tota aquesta informació, la processarem, l'editarem i la posarem a coneixement, en tot cas a disposició de les institucions i de la societat civil en formats, òbviament, múltiples perquè pugui ser treballada i perquè pugui ser valorada. Jo crec que això és important, en concret, per fer ja l'anunci, està prevista que en les properes setmanes tinguem un número de la revista Idees, que com sabeu és del Centre d'Estudis de Temes Contemporanis, on puguem recollir totes aquestes experiències, i això ja està evidentment en marxa. La segona idea és que a partir d'ara, permeteu-m'ho dir, si volem que tot això tingui sentit, efectivament el que hem de fer és establir els espais de participació en què actors que no necessàriament és el govern, de fet, crec que no ha de ser el govern, s'apoderin d'aquest procés. A nosaltres se'ns ha fet un encàrrec, posar a disposició aquesta informació, dotar-nos d'aquest espai, d'aquesta comissió internacional. He tingut ocasió i l'oportunitat, més enllà de les reflexions públiques, de poder, en cada cas, tenir trobades personals particulars amb cadascun i cadascuna de les persones que han vingut. En totes i cadascuna d'elles hem pogut trobar una complicitat i, sobretot, una disponibilitat a poder acompanyar-nos en aquest procés. Òbviament cadascú des de la seva experiència, però a mi em sembla que és important aprofitar aquest capital i l'altra cosa que a mi em sembla també important posar de manifest és que tot aquest capital, també, òbviament, no només les conferències, sinó la feina que han fet aquesta gent, passejant-se també per diferents mitjans de comunicació, ens permet tenir en aquests moments uns documents que, òbviament, crec que són molt útils. Una vegada més, agrair-vos la implicació, tot el departament, el Jaume en particular, a tota la gent que hi heu participat, o bé presencialment o bé per altres formats, i en tot cas, emplaçar-nos a les següents etapes que ara ja ha fet aquesta reflexió, per dir-ho així, temàtica, conceptual, han de passar ja a la fase pràctica, que és el que ens tocarà fer en les properes setmanes. Moltíssimes gràcies, bon vespre i fins la propera.